televisió. Hi ha sèries actuals com, per exemple, Boardwalk Empire, que són d'una qualitat i que han dirigit, almenys els episodis pilots, importants directors i que surten actors molt reputats del cinema que s'estan dedicant pràcticament íntegrament a la televisió. Doncs ja tenim els primers oients que ens han trucat per participar en aquest concurs que hem preparat de cara a les sèries televisives amb sintonies. La primera trucada és des de Barcelona. Xavier, bon dia. Bon dia. Escolta atentament. Què, amb aquestes 4 notes ja ho tens clar? Jo diria que és Dallas. Molt bé! Dallas. Gràcies, Xavier. Una tauleta de torrons Vicenç per tu. Molt bé, moltes gràcies. A tu per trucar. Dallas, una sèrie que ens va convertir en serièfils a tots, de l'àvia al nen petit. Una sèrie que, a més, va tenir una segona vida a TV3 amb frases molt reeixides, com suelen a Chumpandó, que van fer fortuna. Tenim